Oh!
Sí, sí, un segon que... Yeah.
68 segueixen mentint sistemàticament, afirmant que Catalunya són minories. Però el 27 de setembre del 2015, l'1 d'octubre i les eleccions imposades pel 21 de desembre de l'any 2015... La violència feixista al carrer és sempre que impune lamentablement és perseguida les coses de forces de seguretat. Representants polítics, periodistes, mestres, mecànics, ciutadans, activistes, tots hem passat a ser l'objectiu d'aquesta esperpèntica violència de l'ultradreta que té impunitat mediàtica i judicial. Ens costa molt entendre la indiferència d'amplis sectors de la societat espanyola i de part de la catalana davant d'aquesta sistemàtica vulneració dels principis més bàsics de la convivència. Volen generar por i destruir l'esperit de les multitudinàries mobilitzacions pacífiques que portem tants anys demostrant a tot el món. Pacífics, sí, però no resignats. Nosaltres no cedirem. Bravo! Feixistes italians que des de Mallorca venien a escampar el terror i la por a la població, civil. Sense la dignificació que es mereix aquest patrimoni salauenc, 80 anys després els búnkers segueixen el seu lloc com un testimoni de la perseverança contra la violència feixista i mantenir-nos ferms a favor dels nostres drets com a poble. Òbviament, el nostre record dels presos i exiliats polítics. Els Jordis ja han superat els 300 dies a la presó i, a l'igual que la resta, esperen uns judicis que ja són una vergonya internacional. La dignitat dels presos, exiliats i represaliats ens han de mantenir en aquesta lluita per aconseguir la independència. La propera diada i la commemoració de l'aniversari del referèndum demostrarem a tot el món que continuem caminant i aquest cop no ens aturarem ni un pas enrere. Visca! Posteriorment ens recomanen que anem tornant cap allà i ens anem desfent a poc, que no cal que no arribem tots al final perquè segurament tindrem un comitè de benvinguda igual. Anem caminant, no cal que anem amb pancartes, deixem ja, hem acabat la marxa, però per raons de seguretat millor que anem tirant cap allò com hem arribat, tret que algú tingui el cotxe per aquí i això aneu buscant. Ara procureu no quedar-vos en grups petits o individualment.
procureu no quedar, no crec que passi res, no som massa gent, però per si de cas, tinguem en compte això. M'he oblidat una cosa, gràcies també a tots els companys de la premsa que heu donat cobertura amb l'acte i també amb aquest grup de grallers que ens ha animat. El segredor.